Un tren entre Maó i Ciutadella? La idea no és tan esbojarrada com a priori pugui semblar. El projecte va estar de fet damunt la taula dels ajuntaments menorquins fa ara més d'un segle, tot i que diverses causes socials, econòmiques i polítiques a la Menorca de la segona dècada del segle XX acabarien convertint-lo en una il·lusió frustrada. Empès per l'empresa Estruc de Barcelona, el vell projecte del tren menorquí tingué en l'industrial ciutadellenc Antoni Vila i Joaneda el seu home clau com a impulsor del projecte ferroviari. Es presentà en societat l'abril del 1912. Si fa no fa, per la mateixa època s'inaugurava el tren de Sóller. El traçat contemplava la construcció de 26 túnels, a més de ponts i diferents passos a nivell. Condicionants com la possible utilització militar del tren van fer que l'estació es situés a Maó al final del port, a la zona de la Colàrsega. Els redactors havien previst tanmateix que l'estació a Ciutadella s'emplaçàs a l'eixample modern entre l'hospital i la carretera de Maó. La via fèrria seguiria en paral·lel entre el camí d'en Keini i la carretera moderna construïda entre el 1878 i el 1900. El cost de l'obra es calcula en 8 milions de pessetes de l'època. El declivi econòmic produït pel crac del Banco de Mahón el 1911 escombraria tota possibilitat de fer realitat una idea que a la pràctica no arribaria a passar del paper.